Bona tarda a tothom. Bé, farem una primera valoració breument, lògicament, de les dades, de les primeres dades que hem conegut de la presentació del conseller. Jo vull posar en primer lloc a sobre la taula que estem fent una valoració una hora i mitja després de que el conseller hagi acabat la seva presentació i, per tant, per rigor i per respecte també al propi pressupost, lògicament farem una valoració d'aquelles primeres dades que coneixem en aquests pressupostos. Lògicament, temps tindrem abans de les esmenes a la totalitat, si es produeixen, i del debat pressupostari d'entrar en més detall des del grup parlamentari. En primer lloc, la primera valoració que fem d'aquests pressupostos és la història d'aquests pressupostos. A on hem arribat i per què? I la veritat és que un té la sensació, al llegir aquests pressupostos, que estem pagant una herència molt cara. Que l'herència del tripartit la pagarem a partir d'ara tots els catalans. I l'herència del tripartit és molt grossa. L'herència del tripartit és una factura molt grossa que comencem a pagar a partir d'ara. Que ara li toca al govern de Convergència i Unió, lògicament, dir com, de quina manera i on ficarem les retallades. Però la realitat és que l'herència és evident. Parlar avui dia de que només en un any el tripartit ens ha suposat 360 milions d'euros d'interessos, només en l'any 2010, és dir-ho tot. Parlar de 1.400 milions d'euros en deute financer, és a dir, amb interessos, és una realitat molt dura. Que tinguem un pressupost de 39.000 milions i 1.400 milions d'euros siguin interessos només d'aquest deute, ja posa sobre la taula la factura que paguem per tenir mals gestors. Els gestors irresponsables surten cars. I la gestió del tripartit ha estat irresponsable fins a l'últim dia, i se demostra amb aquests pressupostos, amb la màquina dels diners en marxa, amb els bonus en marxa, amb aquests bons que estem pagant ara a curt termini, i la realitat és que ens trobem en una situació molt, molt, molt difícil. Una situació molt difícil que es demostra amb aquest endeutament no financer i amb l'endeutament financer. I a partir de, lògicament, aquí hem de demanar responsabilitats també a aquells que han estat al capdavant. Jo, sincerament, penso que un Consell d'Administració que presentés aquest deute, aquesta herència, tindria responsabilitats civils. Tindria responsabilitats civils si han estat fins a l'últim dia desviant pressupostos sense equilibrar els pressupostos de la Generalitat. I ho sabien, i el senyor Castells i el tripartit ho sabia. I han estat fins a l'últim dia, literalment, de la legislatura, gastant a tort i a dret sense equilibrar els pressupostos per no perdre vots. I no només no han perdut vots, sinó que ens ha fet pagar ara una factura molt grossa. Per tant, l'obsessió per no perdre vots del tripartit la paguem ara, com a mínim ja d'entrada, amb un major deute i un major deute especialment d'interessos, d'allò que no és realment despesa, sinó ja només el pagar aquesta pròpia despesa i finançar la despesa. Dit això, que és la història de com arribem aquí, i allò de primera entrada amb aquestes dades que coneixem, en primer lloc hem de dir que hi ha una dada que el conseller ha reconegut, però que no està ben bé explicat en els propis pressupostos, que és la diferència entre allò que es pressupostava el 2010 i la liquidació del 2010. Això vol dir que hem de calcular i comparar magnituds iguales. I, per tant, no és cert que, per exemple, camps com salut o educació només es redueixi un 6,5. La realitat és que si comparem, com vostès i algun dels companys de la premsa ha fet de forma encertada a la pròpia roda de premsa i a la pròpia compareixença, puja fins a més d'un 10% la retallada en salut, per exemple, perquè hem de comparar magnituds iguales i, per tant, la liquidació de la retallada que ja s'ha fet en salut, d'aquests 500 milions que el senyor Boi Ruiz anunciava, juntament amb els 650 que baixarà, estem parlant, lògicament, d'aquest 10%. Per tant, en salut, els ciutadans de Catalunya, en definitiva, de facto, la realitat és que veuran una davallada d'un 10% de la despesa sanitària. I això ens preocupa. Ens preocupa perquè aquesta realitat tindrà un impacte important en els drets socials. La factura costa diners, però costa sobretot drets. Costa drets socials pels ciutadans. En el camp de l'educació, tres quartes parts del mateix. Estem parlant, certament, d'una reducció formal d'aquest 6, parlo de memòria, perdó, crec que era un 6,4, i en seguretat també en interior un 6,4, però la realitat de la desviació, com els deia, és més alta. Per tant, nosaltres el primer que volem valorar és que les retallades efectivament es produeixen en camps bàsics de l'estat del benestar, i això és una realitat, no la poden disfressar ni posar magnituds diferents, la realitat és que es retalla aquest 10%, i per tant jo crec que el debat ara polític que ve en el procés d'esmenes és
si aconseguim, o almenys alguns grups plantegem, si aconseguim fer un debat potser més profund, fins i tot més enllà de la pròpia despesa, de si podem reduir en altres camps. Nosaltres el que sí que constatem també amb aquestes dades és que si bé Convergència i Unió no li tremola la mà per retallar en salut o educació, sí que li tremola i considera intocable el que ells anomenen de tota la vida construcció nacional. Aquesta és la realitat de les dades que ells mateixos destaquen en els seus titulars, no que Ciutadans busqui i remeni. Hem tingut poc temps de defensar en aquest cas la gestió, en aquest cas no la gestió sinó l'estudi d'aquests pressupostos. I la realitat és que Convergència i Unió destaca dintre de la seva política que considera construcció nacional, m'imagino, doncs la política lingüística, pràcticament les mateixes dades, destaca l'acció exterior novament, no desmantellant el que ha fet el tripartit a les ambaixades, sinó mantenint unes estructures del tot innecessàries en plena crisi econòmica, manté i defensa en l'àmbit de l'esport la despesa en internacionalització de seleccions, és a dir, tot allò que és construcció nacional no canvia. Això és intocable, governi el tripartit o governi Convergència. El que és qüestionable és l'educació, la sanitat, la seguretat. Per tant, volem destacar-ho. Volem destacar que d'entrada Convergència i Unió, si bé té valentia per fer trontollar l'estat de benestar, no només no té valentia, sinó que vol consolidar i marcar políticament, i ho marquen ells en les seves prioritats, això que els deia. Jo els hi poso l'exemple perquè, per exemple, aquest cas de política lingüística no només destaca la despesa, sinó que a més fiquen com a primer punt seguir incomplint les sentències del Tribunal Suprem. És a dir, ho fiquen com a principal punt de la política de la seva gestió. Seguirem reforçant la immersió lingüística obligatòria. Escolti'm, si és que vostè el que ha de fer és rectificar la seva política conforme a dret i conforme a la Constitució i l'Estatut. Doncs jo crec que aquí Convergència i Unió vol demostrar que tenen unes tisores selectives, unes tisores que van encaminades, sobretot, en aquesta política de benestar, incapaç de qüestionar estructures que vagin més enllà. Nosaltres volem posar sobre la taula que hi ha un debat de fons, que la societat hi és i que no hi és en aquest Parlament. Aquí hi ha un debat de fons d'estructures polítiques que som incapaços de plantejar, que segurament se'ns escapa i no va només pels pressupostos de 2011, sinó per tota la legislatura. Hi ha un debat de fons de si tenim i necessitem diputacions, consells comarcals, àmbit autonòmic, àmbit estatal, àmbit europeu, àmbit local, si necessitem consells audiovisuals, si necessitem 6 canals de televisió, si necessitem subvencions a mitjans de comunicació anuals per valor de 90 milions d'euros. Per tant, ens hem de qüestionar moralment, fins i tot, si som i estem discutint la capacitat de retallar llits a la Vall d'Hebron, a Bellvitge, a Viladecans, ens hem de plantejar si és moral mantenir les mateixes estructures polítiques i institucionals com si aquí la festa no hagués estat grossa. Per tant, nosaltres volem posar en qüestió i farem esmenes en els pressupostos, ja els avanço, també en aquesta línia. I debat polític, no només esmena pressupostària, debat polític, perquè hi ha coses que s'han de canviar per llei, no per pressupostos. Hi ha debats que s'han de produir per llei i no per pressupostos. I nosaltres estem convençuts de que la realitat política d'avui és que som una comunitat autònoma més pobra, que Espanya és un país més pobre, i quan un és més pobre, no només retalla els que tenen menys, sinó retalla a tot arreu. I aquí les retallades només s'estan practicant en clau pressupostària i no en clau d'estructura. I nosaltres creiem que hi ha un debat molt més de fons, que no només afecta Catalunya segurament, sinó altres parts d'Espanya, que és un debat de model d'administració i de gestió de l'administració. I estem convençuts que retallar un 10% de pressupostos és possible i es pot plantejar si aconseguim minvar estructures per donar essència en aquells serveis socials, en els servidors públics, en aquells que treballen per donar serveis de salut, d'educació, de seguretat, de justícia. Per tant, creiem, al marge, insisteixo, dels propis pressupostos, que aquí falta, toca un debat profund del model polític, de les estructures polítiques, que nosaltres volem portar al debat pressupostari, però també amb propostes, com els hem avançat, com els deia, en el debat dels Consells Comarcals, en el debat de les Diputacions i en d'altres debats. Aquí en el Parlament es debat i es debatrà sobre si volem un concert econòmic, cosa que no depèn d'aquest Parlament, però en canvi d'altres coses que sí que depenen d'aquí, no plantegem aquests debats polítics. No? Potser és que no hi ha interès o potser és que hi ha un grup de partits que no volen tocar certes estructures. Finalment, volem també destacar doncs, que nosaltres creiem que aquests pressupostos s'han d'esmenar, s'han de corregir, hem de variar prioritats en aquestes retallades. Ciutadans, a diferència del tripartit, el que no farà és sumar-se irresponsablement a la pancarta, i ho dic així, sumar-se irresponsablement a la pancarta. Estem veient els mateixos
que han deixat una herència de deute a la pancarta, i això és irresponsable, i això és el que està fent alguns membres del tripartit. Hem vist en plena campanya membres del tripartit darrere una pancarta contra les retallades. Quan un veu aquests números i veu el forat que ha deixat el tripartit, un es pregunta com poden tenir la vergonya d'anar darrere de segons quines pancartes de les quals són responsables directes. Per tant, Convergència i Unió ara ha de dir com i què vol retallar, ja ens ha dit què o a on. Haurem de llegir amb deteniment quines partides, el capítol 1 de personal, quines van destinades a infraestructures, quines a materials, quines a despeses més prescindibles o menys, però la realitat és que tenim una herència que ens deixa un panorama molt complex. I a Convergència li demanem que tingui la mateixa valentia, més, que és el que tocaria, en determinades estructures polítiques, en determinada construcció nacional, en determinades partides que considera imprescindibles i que nosaltres considerem absolutament prescindibles, i no tingui tanta valentia en retallar drets socials, que evidentment, si algun dia i si toca que arribin, haurà de ser l'última instància i no la primera. I ens dona la sensació de que aquí no hi ha un debat de fons de model polític ni de model administratiu. Aquí hi ha un debat d'intentar complir immediatament amb un dèficit. Finalment, una valoració respecte al fons de competitivitat, de no inclusió, i respecte a una notícia que hem conegut a través, lògicament, de les dades, però també d'una pregunta que feia un company de la premsa, respecte a aquelles bestretes que l'Estat li ha donat a la Generalitat i que sabem que li devem 600 milions d'euros a l'Estat. I ho vull destacar perquè resulta que hem sentit cada dia, jo crec que no hi ha una llar de Catalunya que no hagi sentit ja parlar del fons de competitivitat de 1.350 milions, però avui sabem amb aquests pressupostos que hi ha 600 milions d'euros que la Generalitat li deu a l'Estat perquè no s'han complert les previsions d'ingressos i li devem 600 milions que ens el deixen pagar a 5 anys i que paguem 135 milions aquest any. Jo vull posar sobre la taula això perquè això desmunta lògicament tot aquell argumentari destinat a fer creure que el problema dels pressupostos de la Generalitat és el fons de competitivitat. El fons de competitivitat és una bestreta que Ciutadans està d'acord que arribi, vull deixar-ho ben clar, però no és el problema, no és el principal problema que ens han volgut vendre, no és el principal. Entre d'altres coses perquè li devem 600 milions a l'Estat i per tant, sumant ràpidament 1.350 menys 600, ens deuen 700-750 milions, no 1.400 o 1.350. Per tant, vull posar-ho sobre la taula perquè el propi conseller, a pregunta d'un company de la premsa, ho ha explicat, que això és a 5 anys, que devem 135. I vull destacar-ho perquè, sincerament, aquest pressupost no pot girar entorn del fons de competitivitat, perquè això podia fer qualsevol comunitat autònoma, perquè això va, el seu venciment és el 2013, i per tant, el debat real és com, a on, de quina manera, què prioritzem i quin deute tenim del govern anterior. Jo crec que aquest és el debat veritable d'aquest pressupost i ens agradaria centrar-ho aquí. I li demanem al govern de Convergència que sigui tan transparent per explicar el que li devem a l'Estat, com que tan transparent com el que ens deu a l'Estat a la comunitat autònoma. Crec que això és de rebut, que això és legítim, que els ciutadans coneguin aquestes transferències, perquè si no genera un victimisme doncs, que no s'adequa a la realitat i per tant genera també una expectativa i una frustració donant a entendre que el fons de competitivitat ens salvarà de tots els mals. I la realitat és que aquest fons arribi, esperem que arribi, i si no arriba ni ens salvarà de tots els mals ni evitarà certes partides pressupostàries minvades. Per tant, volem posar-ho sobre la taula per acabar d'una vegada per totes amb aquest mite i dir que evidentment estem parlant d'una partida que representa en el millor dels casos un 2 o un 3% de tot el pressupost de la Generalitat. Ho dic perquè alguns, en algunes partides que nosaltres volem reduir, diuen que representa un 2% o un 3% i resulta que les que diuen ells també representen un 2% per 3, un 2 o un 3%. Per tant, equilibrem les coses i diguem quan i de quina manera pot veure's millorat el pressupost totalment. I res més, si tenen alguna pregunta, doncs estaré encantat de respondre'ls. Sí, jo volia preguntar.